Avui, a ritme d'aquest The Final Countdown, el que fem és saludar la Marta Domènech, que és la responsable de Europe Direct Tarragona, amb qui aquesta temporada coneixem moltíssimes coses de la Unió Europea. Connectem amb els estudis de Radio Ciutat de Tarragona perquè la tenim allí molt ben instal·lada. Marta, bona tarda, benvinguda. Molt bona tarda. Escolta, hem canviat de registre, eh? Soc superfan, d'aquestes músiques, ho he de dir. M'estic convertint en una superfan de les músiques que donen entrada en aquest espai. Home, clar, perquè The Final Countdown, a banda de ser dels Europe, estava inspirada en Space Oddity d'en David Bowie i explica la història de la humanitat que va abandonant el planeta Terra perquè diu que és impossible viure, doncs, on som a dia d'avui. Diuen que la causa de tot això seria una possible guerra nuclear, errors que hi haurien en tot el que seria l'energia atòmica. D'altres opcions li troben explicació en el canvi climàtic, que aleshores ja tenia repercussió a finals dels anys 80, a principis dels 90, amb l'escalfament global. I d'altres que són una miqueta més fantàstics parlarien d'un desastre causat per un meteorit o per una invasió alienígena. Explicacions que hi hauria darrere d'aquest The Final Countdown. Tu què et quedaria si haguessis de posar un sentit a tot això? No ho sé, però la veritat és que a vegades sembla que ja estiguem en aquest Final Countdown. A vegades sembla que sigui com una mena de profecia. Fa una mica de por, però hem de ser optimistes. Hem de ser molt optimistes i pensar que no passaran moltes d'aquestes desgràcies que acabes de dir. Quedem-nos amb això, amb mirar les coses amb bons ulls de cara al futur, sobretot ara que tenim tan present quin és el planeta que hem de deixar les futures generacions, que potser uns anys enrere això no tenia tan mentalitzat. En tot cas, Marta, avui recuperem el que vam deixar a mitges ara tot just fa 15 dies, o el que és el mateix, oferim una segona part d'aquell espai dels Next Generation, dels fons europeus Next Generation, en què ens vas explicar que tenien unes directrius molt clares els que ja s'havien aprovat o els que hi havia pendents d'aprovació que havien sol·licitat molts municipis del nostre territori. Recordem que vam parlar de principalment Tarragona i Reus en projectes com el Green Belt, en projectes doncs, que també tenien a veure els residus o les noves tecnologies, la mobilitat sostenible, la mobilitat del futur, uns eixos que entenc que són els que es van repetint també en d'altres poblacions, no de les dimensions de Tarragona i Reus, però que també han sol·licitat rebre aquestes subvencions. Doncs sí, jo seria ja una mica per acabar, perquè com us vaig comentar fa 15 dies, això es va renovant cada dia i cada dia hauríem de parlar de Next Generation i tampoc potser és el cas. Però vam parlar de Tarragona i Reus. Hem de dir que a Altafulla també s'han donat diners, a la zona del Baix Penedès també, per exemple, uns diners que vindran de la mà de la Generalitat. Són fons Next Generation, però que no han demanat les poblacions del Baix Penedès directament, sinó que la Generalitat aporta en forma de reformes en diferents escoles de la comarca. I també en tenim a la zona de les Terres de l'Ebre. En definitiva, una mica recollint tots els que s'han presentat, podem veure que compleixen amb quins són els objectius del Next Generation, que en principi és afavorir a la recuperació econòmica d'Europa, sí. Però evidentment hem de marcar uns objectius. De quina manera ho hem de fer? I ho hem de fer d'una manera sostenible, és el més important. El Pacte Verd Europeu, el Green Deal, és bàsic. No només hem de pensar en pacte verd, en sostenibilitat, quan parlem, per exemple, del Greenville a Tarragona, amb la reforma del riu Francolí, sinó que en qualsevol de les accions que es duguin a terme hem de pensar d'una forma mediambiental i sostenible, per exemple, en la construcció de noves escoles, una manera de que siguin més sostenibles, de que no necessitin tanta energia i, per què no, començar a pensar també en l'utilització de materials de construcció també que siguin més sostenibles, que siguin reutilitzables quan calgui. L'altre dia vaig veure el reportatge de construccions d'edificis amb impressores 3D. Sí. He de reconèixer que no va ser per mi una sorpresa, perquè fa uns anys vaig anar a visitar un laboratori experimental que tenia fons europeus i a mi allò em va semblar
com d'una altra galàxia. Vull dir, pensar, però com a poden dir que poden construir edificis amb impressores 3D, amb materials reciclats? Em sembla... I anàvem unes quantes persones i dèiem, bueno, aquesta gent van una mica de sobrats, no? I això, bueno, i no ho veurem mai. Doncs t'estic parlant de fa, potser d'un any o dos abans de la pandèmia, de fa 4 anys. En 4 anys ja s'ha fet el primer edifici amb materials reciclats i impressora de 3D. En 4 anys ja s'han fet ponts, per exemple, per on hi passaran camions. Avancem molt ràpidament. Per tant, com us deia, amb Next Generation i, en definitiva, amb tots els fons europeus, hem de pensar en tema Pacte Verd Europeu, Green Deal, amb sostenibilitat, amb millores mediambientals, amb millores energètiques, però també amb la digitalització. I tampoc no entenguem la digitalització només perquè tothom tingui un telèfon, un smartphone o tothom tingui un ordinador, sinó que hem de fer que tot sigui més accessible, sobretot. I aquí entrem en un tercer objectiu, que no podem deixar ningú fora d'aquesta revolució, d'aquesta transició energètica, verda, digital, sinó que ha de ser una transició també social i justa. Per tant, per anar bé, els projectes que es presenten no han de basar-se només en un d'aquests punts, sinó que els han de contemplar tots ells. I aquests són els que surten guanyadors i s'emporten els diners per poder-se després executar. Marta, amb quina rapidesa creus que es podrà executar, no sé si és la paraula correcta, aquesta transició verda? Executar, no? Perquè no és d'un dia per l'altre, per tant, és una cosa que ha de tenir certa continuïtat, que s'anirà esponjant en el temps i alhora es treballarà d'una manera o es farà efectiva d'una manera, crec que molt transversal pel que deies ara. Jo no hi entenc molt, però diria que no l'acabarem mai, segurament. O sigui, ara haurem de posar molts esforços, però no la podrem oblidar mai, aquesta transició. Potser no li podrem dir transició, sinó serà nou model de vida més verd. Potser, eh? Ja no, evidentment ja no serà aquest període transitiu. Però crec que no, que durarà durant molt de temps. Ara, els objectius estan marcats entre... Estaven els primers el 2020, que es van complir. Sí. I després s'han marcat objectius a nivell de 2030 i 2050. No ens pensem que això ens queda molt lluny, és que queda d'aquí a 2 dies. De fet, jo me'n recordo quan començava a parlar de l'agenda 2020. Per tant, són les primeres accions estaran executades en un termini de temps molt proper. De fet, fa pocs dies es va parlar d'un tema en el ple del Parlament Europeu, el ple que es va celebrar a Estrasburg, que parlant-ho amb gent, potser a nivell periodístic no és el més important o el que té més interès, però segurament a nivell ciutadà sí, que és aquesta nova directiva que s'ha aprovat en el Parlament Europeu per tal de que hi hagi un carregador comú per a tots els telèfons mòbils. Primer, i després tauletes. Ja era hora, eh? Ja era hora que realment algú prengués una decisió d'aquest tipus. Com, vull dir, estic convençut que tots els oients que ens estiguin escoltant ara mateix segur que tenen una capsa o un calaix o algun racó del traster on sigui que hi ha mil cables, un per aquell aparell, l'altre per la càmera, un telèfon mòbil, i al final ho guardem tot això. La ronada que arribem a guardar vinculada a la tecnologia que evoluciona constantment. Jo, quan ho vaig sentir, ho vaig aplaudir molt fort, això. De fet, és un estalvi de diners per nosaltres, pels consumidors, perquè quan se te'n espatlla un, has de córrer comprant un altre, perquè dels 25 que tens llançats per casa no te'n serveix ni un. I a banda que també a nivell mediambiental ho notarem, perquè els carregadors són de difícil reutilització i reciclatge. Per tant, també farem un gran favor en el medi ambient gràcies a tenir aquest carregador únic a la Unió Europea, que és un acord que s'ha pres, com deia jo, en el darrer ple del Parlament Europeu celebrat a Estrasburg. En els propers dies, setmanes, el Consell Europeu, que és allà on es reuneixen els estats, s'haurà d'aprovar. Aquesta serà una directiva que no portarà problemes, que s'aprovarà
sense cap tipus de problema en el Consell on vagi en el seu ordre del dia. I després els estats tindran 12 mesos per transposar-ho a la normativa legislació nacional. Això ens va bé per explicar una mica com funcionen les lleis a Europa. Les directives són d'obligat compliment. Deixa'm que abans d'això et pregunti, i una empresa multinacional, al final, com es regeix en una normativa, per exemple, com la del carregador únic de la Unió Europea? Parlo ara, per exemple, d'aquella marca que és més exclusiva, la de la Pometa, i que tenen uns carregadors que només funcionen amb aquest tipus de dispositius. Això com es regirà? Perquè aquests telèfons mòbils o aquestes tauletes, no en tinc ni idea d'on estan fetes, però m'atreveixo a dir que a Europa no. A partir del 2024, els telèfons que vulguin vendre a Europa hauran de tenir l'USB amb tipus C, amb la connexió tipus C, sí o sí, si no, no els podran vendre. I a partir del 2026 passarà amb les seves tauletes i ordinadors. De fet, no és un tema que els vingui de nou a totes les empreses, eh? Totes les empreses asiàtiques que venen telèfons a Europa, jo crec que ja estan preparades per això. Se sabia que un dia o altre passaria. El que passa és que, clar, com et deia, les directives s'han d'aprovar i després transposar a legislacions nacionals. Per tant, tenen un procés de negociació i acord entre els 27 estats membres molt llargs i durant molt de temps s'ha estat parlant d'aquest tema, però no els vindrà de nou. Jo estic convençuda que, com us deia, el 24 són els telèfons, el 26 tauletes i ordinadors. Abans del 26, les tauletes i els ordinadors pràcticament tots ja vindran amb aquest USB. Sortirà tot alhora, estic convençudíssima. Ens ho faran pagar. Jo d'això també n'estic convençut. Que ja sí, com pensem que seran més econòmics, no? Clar, per una banda, ens pensem que serà més econòmic perquè hi ha menys material, però siguem realistes, tampoc no ho crec. De totes maneres, l'empresa que decideixi rebaixar costos, precisament perquè hi ha un element menys que formi part d'aquest pack, doncs igual s'emporta una sorpresa i ven moltes més unitats que una altra. Bé, els de la Pometa, que dèiem ara, ja no inclouen ni el cable ni el carregador doncs, de corrent quan compres un telèfon mòbil. Vull dir que aquí hi ha algú que pensa, potser abans fins i tot, que hi hagi aquestes directrius. Però vaja, de moment la norma ja hi és, falta que entri en vigor i després que es velli pel seu compliment. Això com funciona? Ara ens ho estaves dient, abans no t'interrompés sí. Precisament per fer èmfasi en precisament aquesta marca que ha volgut doncs, comercialitzar el seu propi carregador. Unió Europea, aquí teniu una llei, els estats... Una directiva. Una directiva. Els estats vetlleu pel seu compliment? És una directiva. Per tant, és d'obligat compliment. I com es fa això? Transposant-ho a les lleis nacionals. Les directives arriben als estats i després els estats han d'adaptar les seves lleis per tal que es compleixi aquesta directiva. D'acord? Això passarà en un termini de 12 mesos. Cada directiva té un període de transposició diferent. Aquest és un període molt curt, 12 mesos, perquè s'entén que tots els estats estaran d'acord i no hi haurà cap problema, a banda que, com deies tu, dubto que molts d'aquests carregadors s'estiguin fabricant a dins de la Unió Europea i, per tant, portin problemes de fàbriques que hagin de tancar perquè deixen de produir els seus elements. Potser algun element sí que s'està fabricant aquí dins, però bàsicament tot ve de fora. Per tant, jo crec que serà una directiva que es transposarà de forma molt ràpida i que els diferents estats adaptaran les seves legislacions per tal de que en un termini de 12 mesos ja pugui ser efectiva. Però sabem que el 2024 ja només tindrem aquest USB tipus C, que de fet és el petitet. Per la gent que no ho sàpiga, doncs és el que s'assembla molt al de la Pometa, però que sí. No té la mateixa amplada no i, per tant, encaixar. Ja no és el mateix. Però sí, és aquell carregador mini. Quan això no es compleixi, penalització, multa, sí. Sí. Entenem, i la impossibilitat de vendre aquests aparells a la Unió Europea. Sí, la comissió
i els tribunals europeus són els que vetllen per tal de que aquestes directives es compleixin en tots els estats, en definitiva, en tot el territori europeu. Doncs estarem a la White de tot això. No sé si algú ara hagués de comprar un telèfon mòbil, que li diríem que, bé, ara, encara falta molt temps, però que s'esperi, hi haurà una data o creus no, que ja anirà que no. abans? Que jo no sóc de canviar-me el telèfon mòbil cada dia i, per tant, ara no estic molt al dia del que hi ha al mercat. Diria que majoritàriament tots tenen ja USB tipus C. Crec que majoritàriament tots ja estan adaptats. Per tant, no hi ha d'haver cap problema. En tot cas, si ens el comprem, doncs mirem que sigui d'aquest carregador perquè no tindrem problemes després per comprar-ne un si se'ns espatlla. Com dèiem, això està per venir. Quan ho tinguem, ja en parlarem. Marta, si et sembla, recuperem una qüestió que va quedar-nos al tinter el darrer dia, que és que el Parlament Europeu va aprovar mesures per reforçar la capacitat de la Unió Europea per tal de prevenir i controlar brots de malalties contagioses i fer front a amenaces sanitàries transfrontereres. Això què vol dir quan venim ara d'una crisi sanitària a nivell global com ha estat la pandèmia de la Covid-19? Realment és fruit del SARS-CoV-2 que es prenen aquestes decisions a nivell continental? Sí, totalment és així. O sigui, actuem abans que torni a passar. Tenim una experiència, ho hem salvat com hem pogut, més bé o més malament, amb més èxit o menys, depèn també de qui ho valori, però que no ens torni a passar i, per tant, actuem en conseqüència. De fet, això és l'exemple del que es parla en el Parlament Europeu. Hi ha coses que ens afecten directament, tot ens afecta, però hi ha coses que les notem més, com, per exemple, la del carregador únic, i hi ha coses que, bueno, que a la ciutadania ens sembla que és més parlar per parlar i que discuteixen i que és més un debat polític i ideològic que no pas que ens afecti. És el cas de la Unió de la Salut, que és el nom que portarà aquesta estratègia. Encara no s'ha concretat de cap manera i, per tant, aquests debats doncs, els passem una mica més per allà i ens fixem més amb els que van, sobretot els que afecten a la nostra economia. Però això passa en tots els parlaments o en totes les discussions, per exemple, també en el ple d'un ajuntament, que hi ha coses que ens afecten més directament i d'altres que bé, són projeccions de futur o són més debats ideològics. I en aquest sentit, quin poder tindria el Parlament Europeu o la Unió Europea en aquest cas? Quin poder tindria quan ja hi ha una Organització Mundial de la Salut també que vetlla precisament per això i és qui dona unes pautes? O quan diu ara parlem de pandèmia o ara no parlem de pandèmia o s'haurien de... Al final, la Unió Mundial de la Salut, l'Organització Mundial de la Salut, vull dir, són els experts, que són els que ens hauríem d'escoltar quan realment hi ha un problema. Sí, i ens els continuarem escoltant. El que passa és que a l'hora d'actuar davant d'aquesta alerta sanitària, com ho farem? Individualment, cada estat prenent les seves decisions o de forma unitària? Doncs el que es vol és que sigui de forma unitària, que cap estat, per la seva situació econòmica, social, per la seva grandària, es pugui quedar endarrere. El que s'ha de fer és estar segurs que si passa una cosa d'aquestes, per exemple, tant el personal com el material mèdic estigui garantit a tots els estats. A Malta, que té 500.000 d'habitants, menys que la província de Tarragona, o Alemanya, que té 90 milions d'habitants. Tots hem de tenir les mateixes possibilitats. I això és el que garanteix aquesta estratègia de la Unió de la Salut per una Unió Europea més forta davant les emergències sanitàries. Això quan agafarà la forma que ha de tenir? Ho deies ara tot just fa un moment, la nomenclatura que doncs no, va agafant forma ja. O sigui, de fet, es van aprovant coses i s'aniran aprovant coses a mesura que vagin sorgint situacions. Per exemple, el Parlament Europeu, en aquest cas, el que ha fet és aprovar per 542 vots a favor, 43 en contra i 9 abstencions, per tant, una àmplia, molt àmplia majoria, una nova legislació que pretén reforçar la capacitat de la Unió Europea per prevenir les malalties contagioses i estar preparades a través del Centre Europeu per la Prevenció i el Control de les Malalties. És com l'Organització Mundial de la Salut, però a nivell europeu.
allí es controlarà a l'estat de tots els europeus, la situació sanitària de tots els estats i també de la resta del món, de veure les amenaces que ens arriben des de fora, i des d'aquest centre es començaran a prendre les decisions. Aquest és una de les coses que s'ha aprovat en aquest últim ple. Però tenim d'altres, per exemple, que l'aprovació també per 544 vots a favor, 50 en contra i 10 abstencions per trobar una sèrie de mesures que permetin a la Unió Europea anticipar-se i respondre millor a les amenaces transfrontereres. Aquest debat que teníem, tanquem l'espai aeri? No el tanquem? Deixem entrar avions de la Xina? No el deixem entrar? Itàlia va dir que de seguida que no. Espanya no tenia molt clar què fer. França ja ho va fer. Vam anar una miqueta allò sobre la marxa, d'acord? Al final tinc la sensació que és com un protocol, no? Pel dia que hi hagi una emergència... Sí, sí, evidentment. No sé, evidentment són diferents protocols. Sí, sí. El dia 2 de novembre hi haurà un simulacre d'una emergència química aquí al polígon sud. Seria una mica això, el simulacre no, perquè no farem un simulacre d'una pandèmia, però la manera de tenir unes pautes per si es dona una alerta d'unes característiques similars. El que passa és que quan hi ha una emergència, després ningú se n'en recorda o es prenen les decisions a salto de mata, diríem. I que tampoc no sabem, si sapiguéssim exactament la propera emergència sanitària que tindrem, podríem saber quin tipus de material sanitari necessitem. No, si no és respiratòria, podem tenir equips de respiració artificial i mascaretes de sobres a tots els hospitals d'Europa. Però, i si aleshores és una emergència sanitària relacionada amb el contacte amb la pell, ja no ens serviran els equips respiratoris. Per això necessitem que hi hagi aquest centre de control de les malalties, perquè estigui una mica alerta del que està passant al món, de les situacions que s'estan vivint a fora i a dins de les fronteres europees i, per tant, poder començar a actuar d'una forma unitària a tots els estats membres. Déu-n'hi-do. A nivell d'Europa es fa molta feina. Nosaltres mirem de resumir-la i fer-la entenedora, amb un llenguatge proper a la ciutadania en aquests espais que encetàvem ara tot just fa un mes i mig amb l'arrencada de la nova temporada de Carrer Major. Marta, no ens podrem allargar, són en punt 6:45 de la tarda. Escolta, t'he de preguntar abans, no marxis, però... Tu en saps alguna cosa d'aquest mundial de globus que organitza en Gerard Piqué i l'Ibai Llanos i que se celebra aquí a Port Aventura ara d'aquí a pocs dies? No. La primera notícia que tinc. Mundial de globus, eh? Que el globo no caigui a terra. Una cosa... Manera d'entretindre's, no? Jo ja havia jugat quan era petit amb això, amb globus. Bueno, està bé, eh? Hi ha qui d'adult encara hi juga també amb globus i que no té gaire feina. Ara en parlarem. O ara, millor dit, ens en parlarà el nostre company de Ràdio La Selva, Antoni Mateos. Marta Domènech, gràcies un dia més per compartir aquests minutets amb tots nosaltres. Gràcies a vosaltres. Fins a la propera. Ja.